Déu vos guard a tots plegats. Recorrent camins i prats, em porta aquí l'emoció d'una amistat retrobada i poder una altra vegada recitar-vos el pregó. Des de temps immemorial repeteixo el ritual d'aquest anunci festiu. Jo sé que ja l'espereu i l'interès que em mostreu és allò que em manté viu. Soc vell, ja vaig cap avall i com em costa el treball. Duc un jove de profit que amb veu clara i molt segura m'ajuda a fer la lectura del text que portem escrit. Talment aquella oreneta que va descriure el poeta que torna al mateix indret. Venim en aquesta data per dir que la festa esclata i que el programa promet. Els actes anem dient i expliquem també a la gent, sigui de lluny o de prop, tot allò més destacat que la Vall d'Or ha passat des de que ho van fer l'últim cop. Amics tots, a qui m'adreço. Em dol molt, us ho confesso, repassar aquest últim any, en què em pesen les vivències de malalts, de morts i absències, motius de tristor i de plany. De primer cal que m'aturi a dir-vos que fou la Nuri, o Antònia, qui va morir pel febrer. Fou peça fonamental, ànima d'aquest rodal i de Cal Guirra també. Persona d'un cor grandiós, sempre acollia qui fos de manera generosa. Recordava de tothom les dates, els fets i el nom amb memòria prodigiosa. Poc després, pel març, moria... Poc després, pel març, moria de Cal Ambròs la Maria, també una dona valenta. Sola en una casa gran, en la feina era constant i se la veia contenta. Totes dues amb encís tenien sempre un somrís i un tracte molt familiar. Acollidores de mena, van tenir una vida plena, dilatada i exemplar. Elles van ser un referent i estaria malament oblidar-les a aquesta hora. Ens cal, doncs, continuar allò que van estimar i és propi de la Vall d'Or. En pocs dies de distància, en tràgica circumstància, fou en Xesc qui ens va deixar. Bon xicot, de tracte afable, amb tothom era amigable i li agradava ajudar. Que i elles, el seu projecte, el segueixen amb afecte les filles i la coral. Amb una nova embranzida, ja s'hi estaran de seguida de manera habitual. D'absents, la llista s'estira amb la Marta dels Rovira que per l'octubre morí. Per festes sempre venia a tocar, perquè es sentia talment com si fos d'aquí. Tan jove, costa descriure com va mantenir el somriure davant de la malaltia. No la podem oblidar quan d'ella es trobi faltar aquell ritme i simpatia. Aquí, a la vall, des d'antic, diem sempre d'un amic que val més que un tresor. I els que aquest any han perdut perquè la mort se'ls han dut, els portem al cap i al cor. I és en prova d'aquesta amistat que voldríem fer costat a familiars i parents. L'estima pels que no hi són i el buit deixat ens infon els mateixos sentiments. Ara, doncs, el seu honor, amb respecte i amb enyor, junts fem silenci, si us plau. Que sigui un gest de memòria perquè estiguin a la glòria i reposin tots en pau. Boi que la pena ens domina, a tots dos el deure inclina haver de seguir el discurs. Doncs la vida no s'atura i, malgrat la desventura, el temps passa i fa el seu curs. Amb la ment més encalmada, el pregó de la diada dedicada a Sant Lleí és també la vinentesa per fer-nos broma amb franquesa, per conviure i compartir. Hi ha cops en què la ironia pot ser que sigui una via per parlar amb un altre accent d'inquietuds que ens preocupen o propòsits que ens agrupen a la vall i a qui se'n sent. Així, si mirem el món, el desconsol que ens infon fa caure l'ànim per terra. Terrorisme, atrocitats, dictadures,
desplaçats, esclavatge, fam i guerra. Que l'home més poderós sigui en tram és ben penós i també dona la mida d'una forma d'opulència que a mi em sembla delinqüència perquè es basa en la mentida. Les mesures que lidera s'apliquen i en fa bandera contra pobres i estrangers, aparta pares i infants, no respecta els drets humans i a molts els nega els papers. Europa també s'imposa tot allò que predisposa a anar contra els refugiats i els socors a l'acollida, a qui té en perill la vida, són valors abandonats. El cas d'Itàlia és palès. Impedeix que facin res els vaixells de salvament. Així els líders més racistes, més llenguts i populistes, sovint els vota més gent. A Espanya també es propaga el perill d'aquesta plaga, que aquí s'abona i s'eixampla pels hereus que té el franquisme, amb homofòbia, sexisme i corrupció de calample. Uns màsters han regalat en una universitat que du el nom del rei potent. La Cifuentes, en Casado, vinga títols de postgrado fins que s'ha vist el plomer. Tots dos diuen amb patxorra que el seu diploma de gorra, que és legal sense fer brot, I el PP ningú es trasbalsa, la merda és la seva salsa i els arriba dalt de tot. Els borbons de les Espanyes són actius a fotre banyes, perquè si en sumen forat, una molla se'ls dispara. I no fora cosa rara que en Felip ho hagi heredat. Paràsits des de fa segles se'n foten de lleis i regles enmig d'un luxe de gala. I mentre ragi l'aixeta viuen amb l'esquena dreta... Ep! L'esquena i la cigala! Però des que la Corina el rei no li enxerina, de cop ell ha recordat una llista que ara escampa de cada engany, frau o trampa que ha anat fent sa majestat. L'escàndol continua i per fi algun jutge actua donant-li un destí distint amb barrots, no pas amb trones. Voldrà una presó de dones com ha fet l'Urdangarín. Del Valle de los Caídos potser treuen els residus d'en Franco i el seu bagul. Ja hi posaria una bomba i que ell, mausoleu i tomba vagin a prendre pel cul. A través d'una moció que no estava en el guió, el govern d'allà a Madrid ha fotut fora en Rajoy. I ara qui mana és un noi sociata i un xic pensit. De moment es nota poc que vulgui resoldre el xoc de Catalunya i Espanya. Hauria de tenir clar que aquí res es pot parlar si des d'allà alguns escanyen. Amb el 155 es va veure, i ho mantinc, que és per tanta repressió que tot diàleg s'ensorra. Ni cap presó ni cap porra serà mai la solució. I enfront també fa el ximplet el qui en vol tirar pel dret, perquè entre els que s'han fugat, els que són a la garjola, cadascú va a la seva bola, tot sembla un disbarat. Convindria tenir traça i evitar tota amenaça, sigui quin sigui el cantó. Cal política de talla, feta amb seny, no pas amb tralla, i sense enganys ni ficció. Doncs la penya convergent, que es va inflar amb el 3%, i més fraus que no comento, altre cop muda de nom, volent confondre tothom per seguir vivint del cuento. Entre ells, un tal Puigdemont, que quan no fa el rodamont s'atrinxera a Waterloo. És carlí, i el que és més greu és que es creu que el peix és seu i fa d'amo i de gurú. És ell qui en Torra ha posat i a la Generalitat no li deixa autonomia. Li fa fer de masover i el pobre amb tan trist paper es consola amb ratafia. Si se'm permet, jo diria que deixem aquesta via, que es fa tard i prendrem mal. Val més seguir la proclama explicant tot el programa, que és un tema principal. I noi, aprenc la paraula. Que el torneig de tenis taula, la pluja l'ha fet canviar i és just el pensament qui planyem que estigui absent i tants anys el va muntar. Tampoc deixarem de dir que molt d'hora al dematí hi ha hagut la gran caminada. Com sempre, gent agrafats n'han quedat entusiasmats perquè està ben preparada. Fent cames amb energia i anant fins la moreria, la ruta s'ha fet amena. A Sant Lleí, en acabat, el text servit ha deixat tothom amb la panxa plena. S'ha tret i sé les raons, el concert d'acordions i el cremat i aquell sarau del Pujol que es feia a l'era. En canvi hi haurà Sant Pere el relat del comte Arnau.
Cap al tard, l'indret ja lliga perquè reciti la intriga d'aquest mite tan morbós. Per fer la vetlla més grata hi haurà coca i xocolata, que serà un final gustós. I potser tornant avall, el comte i el seu cavall s'entimen la nit espessa. Doncs ell vaga eternament pel pecat irreverent de tirar-se una abadesa. I demà al toc de Diana ens el farà la campana que sona al moment precís. Recordeu que es va avançar. I a més, sobre el capellà, us voldríem fer un incís. Quan vàrem anar a buscar mossèn Viladés a Avià per dir missa, va ser franc. Que fos al punt del migdia i que la Dolors volia asseguda al primer banc. Si aquest pacte és respectat, quan els goigs s'hagin cantat, sortirem a rebre el pa i l'alfàbrega en ofrena. Després, en conversa amena, farem temps fins al dinar. A l'embalat, si està fresc, i fa bo prendre un refresc. Fer fotos amb els amics, veure jugar a la canalla o la parella que balla. És un dels moments més bonics. En aquest ambient distès, en què se'ns fa més palès tot el que evoca el paratge, potser hi hagi una sorpresa amb xaranga i calidesa, com un petit homenatge. La taula és llarga aquests dies, no hi falta ni companyia ni al plat algun requisit. En el moment que brindem serà bo que recordem aquells que ens han precedit. Quan el sol no piqui tant, serà que arriba l'instant del ball que remata el dia. I bé sabem que aquest any viurem un efecte estrany d'enyorança i d'alegria. La Marta ja no hi serà, però el conjunt seguirà amb els seus fills i en Lluís. I també el Paret Finestres, que podria estar en orquestres de les millors del país. I així es podrà fer notori el record i el repertori dels clàssics germans Rovira, que són peces essencials, tan pròpies i habituals com l'aire que aquí es respira. Quan la tarda mig fosqueja, es preveu coca i barreja en un moment de descans. I pels qui ens s'aguantin drets, rams, escombra i fanalets, igual com es feia abans. Prosseguirà la vetllada amb la gent tan engrescada que ni el sorteig no l'acaba. Una cistella a l'engròs i també, per premi gros, pernil, llonganissa i cava. Ben tard en la negra nit, quan el ball s'hagi enllestit, cantarem el Passi-ho bé. I esperant que aquests terrenys siguem més i no pas menys, voldrem ser ja l'any que ve. De les penes i alegries que hi ha hagut a les masies escampades pels verals, és ara l'hora oportuna d'explicar-les una a una, si cal, amb pèls i senyals. A la vall, un any enrere, després de molta sequera, tot estava molt eixut. Enguany la pluja abundosa ha fet que estigui frondosa i els torrents han reviscut. La neu va tallar els camins i va aïllar els veïns de les serres i el rial. Sort que l'alcalde, amatent, va anar a auxiliar la gent i va ser providencial. Tota la nostra contrada ja es veu que està saturada de porcs fers i cabirols. Són ben fàcils d'observar quan van a buscar menjar en els camps dels corriols. Un vespre, quan feia un vol no gaire lluny del Pujol, la Dolors sofrí un atac d'una truja amb 5 porcells. Per ben poc s'escapà d'ells i sortí de l'exocac. L'Ajuntament ha posat un cartell ben il·lustrat que explica el comportament per garantir aquest indret com un espai segur i net i prevenir el medi ambient. Jo també trobo eficaç que el camí que va llinàs, allò que s'hi ha arreglat, sigui el que ha d'assegurar que se'l pugui utilitzar en cas de necessitat. Amb el discurs obligat, banderes i tot plegat, l'acte de Guifré el Pelós es va fer dies enllà. I com sempre, el berenar va ser el punt més excitós. Endesa, anant a la brava, els seus comptadors canviava fa poc a cada masia. La corrent que es gasta aquí, sense haver de fer el camí, ja ho sabrà la companyia. Oriols, que va viatjant, només ve de tant en tant. Volta més que una baldufa, fins que se n'ha anat l'animal a Zimbabue, un lloc fatal que pensar-ho m'estarrufa. L'Eulàlia i l'Eli, a part, un altre cop, i en compte un part, han tornat al Canadà. Elles, sense cap mania, com qui puja en un tramvia, travessen tot l'oceà. Del riuet seré concís. Tothom s'ha fet fonedís. No he vist ningú en tot l'any. Per respecte dels voltants,
ja es veu que no hi ha estadants i tan desert es fa estrany. Per la tele i de retruc, jo només he vist en Lluc i el bon estil que perfila. Amb els verds, els castells grans, ara puja més que abans i a les manilles s'enfila. Al solar s'hi han fet treballs de manteniment amb paletes fa molt poc. El mur que dona la part oriental al baluard s'ha rejuntat cada roc. Les obres van destapar una viga a prop d'allà, sota un vàter, ben bé al centre, pullada i en tal estat que es podria haver enfonsat amb l'esforç d'anar de ventre. D'en Clari, en Lluís i en Pep, molt poca feina es percep quan venen els dijous. Refant el vàter, es veu que és com l'obra de la Seu. Sembla que es toquen els ous. Com la cosa més normal, en Lluís, a l'hospital, pel març va fer un nou camí, però el seu pítol famós, de pòlips uns altres dos, ja n'hi ha tornat a sortir. El teixidor, cosa fina, una bassa que és piscina, s'han instal·lat a consciència i ara es pot utilitzar per banyar-se, per regar i també en cas d'emergència. Igual que l'estiu passat, el vell sol s'ha anticipat amb els nets fent de canguro. Tots els ais i ulls que té, amb ells, com que es troba bé, mai no para, us ho asseguro. La Carme de Sant Lleí camina cada matí, un costum que no suspèn. Afirma que li va bé i ens informa que el gener serà besàvia d'un nen. M'ha dit una font fiable que una collita acceptable de pèsols ja té en Martí i els fa el procés oportú per ser un aliment segur fins al punt de consumir. I de fusta també un munt, dels voltants i més amunt ha anat traient a diari. A més, sé que ha aparellat, demostrant habilitat, un rellotge antiquari. Hàbilment refà la bassa i ben a fons reemplaça tot el cautxú impermeable. Ho fa perquè ja preveu que li convé pel conreu tenir-la plena i estable. Pel novembre, a Cal Ambròs, va succeir un ensurt gros en què va caldre una grua. De dos grans rocs l'ensociada va anar sobre la teulada i per sort no portar cua. I ara seria oportú que a la casa sempre algú ben sovint s'hi anés estant. Que una masia, si es buida, es fa malbé i es descuida i perd tot el seu encant. Del Pujol, a la Dolors li feia un mal horrorós l'altra mà i l'han operat. Però mai està refeta, doncs ni enguixada està quieta, no fa net ni fa bondat. Com que es porta malament, ha de seguir un tractament a Cardona, que és costós. Curar el mal, que és el flagell que llaten cada canell, fins pels metges és dubtós. I tampoc no va valenta, doncs el genoll la tormenta de fa temps és la Conxita. De la Laura a mi em fascina que nevés a la piscina, penca i l'estiu aprofita. Pel desembre, amb rapidesa i davant de la incertesa d'uns símptomes d'infecció, va resultar ser vital dur en Ramon a l'hospital fins que es va trobar millor. Després, per limitacions, com que precisa atencions, se n'ha anat a residir a Porreig, a Sant Josep. S'hi troba bé perquè hi rep un tracte propi d'aquí. Allà va amb caminador i no ha perdut la il·lusió ni oblidat les seves dites. Juga a cartes, té amistats, llegeix i fa activitats i agraeix molt les visites. Mesos abans, en Joan, de manera molt xocant, va aguillant un gest sobtat. Fa poc tingué un accident i ara està convalescent. Desitgem que es curi aviat. El marquès se'l veu molt poc, perquè mai no es mou de lloc. Vol quietud, no pas surt. La Purita, si ha d'anar al metge o a pentinar, potser hi va menys a l'estiu. La màquina que aquest té per segar l'herba més bé, perquè talla, cull i aboca, és com un petit tractor, un s'asseu com un senyor amb què li quenyo la boca. En Cali, que és un cossat, estava ronc i més flac fins que els metges varen dir que la fonia era el signe de tenir un tumor maligne i calia intervenir. El varen portar a Terrassa, un l'opera i el repassa la doctora Palomino. Ell va fer-ne un bon pacient, està curat i content, pels seus gestos ho endevino. En canvi, sempre enganyava la infermera que el pesava, a qui muntava sainets. El balança fingia, amb objectes que encobria, fins a dintre els calçotets. A 100 euros que és amunt, cal que hi hagi sempre a punt un vehicle tot terreny, però el Land Rover que té no li passa a l'ITV i en Carles hi perd el seny. Ha tornat d'Estats Units amb la dona i els petits en Ramon de Casafont.
Ella treballa a distància per l'ONU, sense cap ànsia, i la vida recompon. Aquell elles ben aviat estarà tot disposat ja per viure-hi constantment. I si em deixeu ser indiscret, també us revelo un secret. Hi haurà un doble casament. Va, parem, que del rodal de detalls en pebre i sal ja no en tenim més per dir. Ara ens cal, com és notori, que expliquem a l'auditori les virtuts de Sant Lleí. Tens raó. El nostre patró, al igual que un bon pastor cuida les seves ovelles, vetlla pels que som aquí, els nascuts i els de destí, des d'allà dalt les estrelles. Sant Lleí, ja ho sabeu bé, Si li pregues amb candor, s'apiada i t'eximeix. demanem a Sant Lleí que el cel vulgui intercedir per lliurar-nos dels tirans. Que al món hi hagi salut, vida, la natura protegida i pau per tots els humans. I ara prou, ja hem xerrat massa, i abans no deixi la tassa, val més acabar-ho aquí. I res millor, per final, que fer el crit de ritual. Visca sempre! Sant Lleí!